Girona. Que Girona enamora, m'agrada molt a mi, sí. I els gironins i les gironines també. I mira que també van fer un festival al cap de setmana per celebrar que l'any vinent seran equip de Champions, que Déu-n'hi-do, eh? Saben celebrar aquesta gent. Quina gentada va sortir. Ahir va ser, ahir a la Rua, que van fer els jugadors. Quina barbaritat i quina meravella també que la gent ho visqui d'aquesta manera. Va, Conxita! Aquí estic, nena, visca el Girona i visca l'equip femení del Barça. Això. Visca, nenes, aquests ovaris cap amunt. M'he quedat llesta, ja està. Jo no els he tingut mai els ovaris cap amunt. Ai, mira. Jo a vegades ho dic, això, és com una alegria, no? Una alegria de viure, nena, una alegria de viure. Mal d'ovaris més. Ovaris que van cap amunt. Cap amunt, tot cap amunt. On has anat aquesta setmana? Us agradaria saber on he anat? Sí. Ho heu d'endevinar. Vinga, una altra. Abans de preguntes... O sigui, el tema no és que som nosaltres qui fem preguntes als col·laboradors. Nosaltres aquí som l'últim pringat. Jo m'ho he preparat, Com a bona reportera, m'ho he preparat. Tinc diverses pistes. Vinga, va. Bueno, no sé si ja us voleu jugar i dir qualsevol bajanada. No, pista. Pista? Comodín. O tu te la vols jugar? Disc golf. No. No. No l'encertes, nena. Tenim el comodí de la trucada? No la tenim. L'altre dia em preparo la trucada. No, va néixer a finals del segle XVIII a la zona del Camp de Tarragona. El Sot. No, home, no. Una altra pista que veig que va perduda. S'indigna. No, una altra cosa a dir? No, Tarragona, calçotada. Calçot. No, no són calçots, no són calçots. Val, no t'enfadis, no t'enfadis. Ja ha passat una mica l'època dels calçots, nens. Que igual vas a agafar el que queda, què sé. És el resultat de treball d'equip, això, la solidaritat, l'autosuperació. I és un esport, això. Jo no he dit que sigués un esport, això no he dit aquesta pista. És esport o no és esport? No l'he dit. Escolta, pot ser, jo què sé, futbol, jo què sé, les bitlles catalanes. Una altra pista que aneu perduts, una tradició genuïnament catalana que la UNESCO va declarar l'any 2010 Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Ara ja pot ser. Què seran? Què seran els castells? Clar, els castells. I la pista que ja venia, per si no us en sortiu gaire, que ja veia que anava una mica perduts, és que la xarxa més ho retransmeten en directe. Aquí sí que ja estava... Bueno, tenia l'última, però si us veia molt limitadets. Ara, escolta'm. Comença per C i acaba per Estells. Són construccions humanes de 6 a 10 pisos. Aquesta també era bona. Pues sí, vaig anar a fer el borinot. Voleu veure com va anar? Va. Dintre vídeo. Estem aquí a Sants, he vingut, al local d'assaig dels Castellers de Sants. Roger? Hola. Avui fas del meu anfitrió, que ets el presidente, seria, Presidente, imagina't tu. Ja porta 15 anyets, Alguna cosa fas, que ja portes 15 anyets a la colla de Sants. Alguna cosa he pres tot aquest temps, sí. Però explica'm una mica la història, perquè heu fet 31 anys, 31 anys aquest any, a més, aquest any també celebrem el 15è aniversari del Castell de Dones, que només fan dones. Molt bé. Així que avui veureu una mica d'homes, dones, nens, grans, petits, etc. però 15 anys de Castell de Dones, que també és molt important. Endavant, això sí que estem molt a favor. I com va néixer tot plegat? Doncs va néixer, això, fa 31 anys, després de les Olimpiades. Hi va haver-hi un parell de persones d'aquí de Sants que van decidir que potser volien fer una mica una colla castellera i així que s'hi van posar. I a poc doncs, hem anat creixent, hem sigut una colla molt progressiva i la veritat és que hem arribat a ser una de les millors colles del país, així que molt contents. Ara estem començant l'assaig, d'aquí una estona ja veuràs que et podràs enfaixar tota la pesca, així que ja veuràs. Jo també podré pujar i tot, potser, no? Farem pujar, doncs mira, fins allà dalt de tot, si vols. Bueno, ja he vist que també hi ha una cosa de seguretat per si caus a terra, després us ho explicarem. I escolta'm, tu m'has dit que a mi em guiaria una mica i faria una classe tècnica. Qui me la farà, aquesta classe tècnica? Te la farà l'Ona, te la presentarem, ara la buscarem, d'acord? No et preocupis, que ja veuràs que anirà tot molt bé. Ho heu vist? Sempre curiosint molt, això d'assajar un castell. Bueno, és que... I cada setmana, hores que estan allà 2 dies a la setmana, això és com una família, em va agradar l'ambient ja, perquè entres, tothom es coneix, una cosa maca, de família. T'ha donat ja el mocador? No, ja ho veuràs. La camisa és el que... La camisa aquests la porten de color gris. Això, la camisa, la faixa, no? Sí, gris en homenatge als treballadors de l'Espanya industrial, es veu. Perquè jo vaig dir, per què gris? No vau triar un color una mica més sofert, era per això. I es veu que també es deien, ara els diuen Castellers de Sants, però eren els borinots, un sobrenom de borinots. Sí, em va agradar. Em va agradar i, bueno, després ara ho veureu, perquè em van fer una classe pràctica. Creieu que jo vaig fer castells o no amb ells? Caure no vas caure perquè et veig... En algun blau porto, ja ho veurem, això. No ho sé si és d'això o d'alguna altra cosa. Què creieu? Els vas fer, sí. Que sí. D'enxaneta, no.
d'enxaneta no t'hi veig. No et veig al... Pujant cap amunt... A veure quants pisos vas pujar. Ja ho veureu. Primer, la classe pràctica, d'intravídeo. Ja estic aquí a Valona, on m'ha dit el Roger que tu m'ensenyaries a ser una bona castellera, una castellera com Déu mana. Què ets de fer? A veure, què ets de fer o no? Primer de tot venim moltes ganes. Això les tinc. I amb moltes forces. Sí? Sí. Castell és cosa de força. Aleshores, hem de començar enfaixant-nos, perquè la protecció és el primer. La faixa. Hem de protegir esquena. Exacte, amb la faixa. Veig que tu la portes negra. Jo no la porto negra perquè porto uns quants anys ja. A tu et deixarem la de novatos, com diem aquí. Em toca la blanca, tu de novata, tu. De gent nova. No passa res, no passa res. Exacte. Som-hi, doncs agafem per aquí i jo em posaré l'altra banda. Valent? Molt bé. Què ets de fer? Tibar o què fas? Has de tibar, molt bé. Valent, sí. L'hem d'agafar amb les dues mans i amb molta força tibes cap a tu, sí? I et vas enrotllant cap a mi. Així com puguis, amb el braç per sobre. Així, diferent. Fiquem així, les mans i anem girant. Mentre estivem, molt bé, aixequem el braç. Ai, això m'està costant, Sí, és una mica complicat, Molt bé, segueix tibant. Fantàstic. Seguim. Déu-n'hi-do, això és una faixa. Molt bé. Clar, cintureta de vella, home. I això cap endins. Cap endins, sí. Cap a dintre. Molt bé, jo no sé si puc respirar, Sí, costa una mica, però bueno, es tracta una mica d'això. Si intentes asseure't també fliparàs És una mica. difícil, no? Déu-n'hi-do. Sí que costa, això, Sí. Riuen, sí que costa, sí. I ara ja estic enfaixada, ja ho Molt bé, tinc. ara ja estaríem preparats per començar el primer assaig. Valent, endavant. Molt bé, aleshores tenim diferents parts. La primera part seria per aprendre una mica, sí? Sí. Aleshores podríem fer una aixecada o alguna cosa així, el que tu et vegis preparada per Jo estic fer. preparada amb l'actitud per fer-ho tot. Molt bé, doncs jo diria que anem a fer una aixecada. Vale. I t'ensenyem com Jo funciona. què haig de fer, aixecar algú o no? No, nosaltres t'aixecarem a tu. Vale, vamos, endavant, sí. Escolta'm una cosa, que ara estava pensant, i els collars, no te'ls vas haver de treure, No. Imagina't que pujant se li enganxa un collar. Ja ho veureu. No, Això això és m'han dit esport que de no. risc. Això m'han dit que no, el que Ah. m'han dit, després em van dir aquestes ulleretes, després Clar. les traurem. Però la gent no porta No vaig veure que no, però a mi complements no, a i mi no joies. me'n vas dir clar, perquè pot res. fer mal a algú. A mi m'han fet treure les sabates, això sí, no es veu. I la jaqueta, que això sí que és La un jaqueta èxit. també, sí, perquè ja Si no t'havíem veia vist clar. mai la brusa sola. A vegades, si no, una altra vegada me la vaig treure també, la brusa. Ves que no, un dia em tregui també la brusa i tot. Creus que deu dormir així, la Conxita, o no? No sé. O tens una Home, què et penses? camisola? Jo tinc una tentació d'aquelles per anar... Una tentacione. Jo vaig amb una cosa sedosa d'aquelles amb puntetes, a mi m'agrada, tu. Et posen pressa, va. Em posen Va, pressa? Sí. Bueno, no em van aixecar de moment, però vaig estar baix de tot de la pinya. Ja veureu com vaig suar, d'intravídeo. Bueno, comencem. Què fem ara? Digue'm què fem, ona. Ara farem un folreterra del 2. Ja haig de posar aquí, això m'han dit sota l'esquella, el braç. Exacte. Endavant, arrambada, això m'han dit, arrambada. I amb aquest braç l'agafes a ella. Aquí, Fantàstic. T'agafo bé, nena? Fantàstic. Valent. Que jo haig de posar la força perquè no caigui, nens. Molt bé. Això ho estem fent superbé, molt bé. Vale, la teva faixa, que també vol que el toqui, tu. Exacte. El que sí que feu és suar saco, no? Perquè jo estic suant. Sí. Tindràs un peu molt a prop, d'acord? Molt a prop de la Vale, no cara. passa res, no passa res. S'ha rentat el peu, el tio. Esperem que sí. Tu i jo no tenim... Això tens probabilitat 50-50. Home, això que feu al final del dia, Déu-n'hi-do la impressió, ja estic impressionada, nens. Ja veig el peu aquí, tu. Ja arriba. No fa pas pudor. Fantàstic. Déu-n'hi-do, l'home, el que aguanta, tu. Els baixos baixin. No fa... Càmeres rígides però flexionades, no? Sí, no, això els estarien els del tronc. Tu estàs perfecte. Però tu m'aguantes, això. Foda més enrere. Fa de buscar dretes, aquesta persona. Qui tinc ara el curti? El Ripoll. Ripoll, busca dretes. Ripoll, busca dretes. Ai, per favor. Bueno, doncs no, doncs anem a l'esquerra. Sí, aquí, fantàstic. Estem fent un full reterra de 2. El de la terra de 2 vol dir que quants pisos són? Bueno, això pot dependre. Ara hem fet fins a quartes, bueno, falses quartes. Carai. Això vol dir que nosaltres estaríem a sobre d'un pis. És a dir, tu estaries trepitjant una persona ara mateix. Home, feu exercici físic, ja us ho dic ara, perquè... Ja queda poc, ja baixen. Caps avall. És a baix? I ja baixem. Molt bé. Trobada. Déu-n'hi-do, nens! Molt bé. No que feu les ulleres,
però com sueu aquí, de valent, o no? Sí, imagina't això en una plaça pleno sol. Però, nena, el que has aguantat, aquí ha anat pujant gent i ha anat pujant gent, has aguantat una meravella. Hem de continuar o no? Podem continuar, sí, ara sí que et podem aixecar tu, si vols, i així no aguantes pes, sinó que l'aguantem nosaltres. Però va, Doncs som-hi. aixequeu, jo enfio de tu, Fantàstic, així ens agrada. Doncs anem a buscar persones per aixecar-te. Bueno, ja ho heu vist, jo sota aguantant el pes, però voleu veure com em van aixecant a mi? I tant. Si van poder, dintre vídeo. Bueno, ja estic a punt, que m'han dit que em faran els castellers de Sants, em faran una aixecada a mi, Esteu a punt? Estem preparats. Doncs vinga, això li diu la pinya. No, aixecar-me. Ai, per favor. Mira, quin bon tocant, tu m'agrada com toquen, la veritat. Ai, no veig fos clar, això, voleu dir que podeu? Quan t'ho dic. 3, 2, 1... Així. Ha estat una cosa màxima, em van tirar tirolina i això ha superat la tirolina, Sort que m'han fet indicacions des de fora que m'han dit posa't recte, jo, recte, va amunt. Ja he modificat una mica la postura. Superadíssim, i això que em faldilla i tot, Mira, ante todo. Ai, sí. Bueno, escolta, m'estic molt agraïda, això ha estat una experiència màxima. Moltes gràcies. Moltes gràcies per obrir-me la porta, els castellers de Sants. Només faltaria. Trobava a faltar aquest crit. El crit de guerra. Tant de conxitero. Si quedava algú fent la migdiada. Aquest crit conxitero has de trobar en aquell moment. Si m'aixequeu el faig, jo no sé fer així, Com? I tant. Si m'aixequeu el faig, jo si no... Però posaràs també els braços així com el Cristo gros, o no? No fio tant de vosaltres Fem dos, una que no us cosa, veig gaire fort. per què no et poses aquí sobre i així tenim com... Però com ho... Home, clar, és que si Com ho no... farem, ja això? no Com ho farem, el això? mateix. Com ho farem, això? Aviam, una Com ho cama farem? que va. Ai, per favor. Però com l'agafarem? He fet així, però Com ja l'agafarem? Jesucristo. Com l'agafem? Ai, que no em fio de vosaltres. De la Clara sí, perquè està forta. Ai, per favor. Adéu, Marcica. Ai, que digues adéu. Aquí, mira, que la tenim, la tenim. Adéu. Fins demà. La podem passejar i tot.